Al múltiplex d'aquest divendres, la setmana passada ens vàrem trasbalsar amb un succés dramàtic. A Madrid, una dona de 32 anys, mare de dos fills, es va suïcidar després que la seva exparella fes circular pel grup de WhatsApp de la seva feina a l'empresa Iveco. Una mica, si dèiem el nom d'aquesta empresa, aquesta marca, tots vos situeu en aquesta història. La seva feina, dèiem, un vídeo sexual amb ella va circular gairebé entre tots els treballadors d'aquesta empresa de camions a les afores de Madrid. El vídeo era, però, de feia 5 anys. Som davant d'un cas de violència masclista. Pot ser una mica diferent als que estem avançats. En aquest cas, s'ha vulnerat també el dret a la intimitat, Toni. Efectivament, i de fet, el suïcidi d'aquesta madrilenya ha tornat a obrir el debat sobre el dret a la intimitat. Avui, però, en aquesta era que s'anomena de la figurera a les xarxes socials, sembla que la intimitat ja no existeix, ha desaparegut. Per tant, Toni Gené, realment, penses tu que ja no podem parlar d'intimitat avui dia? Bé, en aquest cas, no, perquè se va vulnerar aquest dret a la intimitat. És molt greu el que li va passar a aquesta atleta, no? Perquè, clar, això, com tu deies, Sergi, també podria ser un cas de violència masclista, no? Perquè clarament. El que se pretenia era humiliar públicament, s'ha dit. Una venjança, no? Una venjança, no? I a través de l'escarni públic, en aquest cas. Sí, perquè aquesta dona, anomia Verònica, i feia feina a una empresa d'automoció que té de més 2.500 empleats. Estava casada, mare de dos fills, i la seva antiga pare, que feia feina amb ella, clar, li va voler fer sa vida impossible compartint aquest vídeo íntim seu que tenia 5 anys, aquest vídeo, no? El va enviar no només a la seva pare actual, de Verònica, sinó als seus companys de feina, no? I clar, aquest home no tenia cap dret a jugar amb la intimitat de la seva expare. És que és tan greu això que va fer, que és com que falten paraules, no? Falten noms per definir-ho. Sí, però aquí no només hi ha un únic culpable. No sé què en pensa, Margarida, perquè... és evident que no. És culpable l'expare, però també és culpable la gent del grup de WhatsApp que se va dedicar a difondre aquest vídeo i que no va dir res, no? Això és complicitat, no? Sí, totalment. Fet, no? Clar, gent que no ho va denunciar i, clar, se van dedicar a mirar Verònica amb els ulls, feien befa d'ella... clar, sexe forma part de la intimitat i amb això no s'hi juga. La intimitat vendria a ser com una espècie de contracte social perquè hem de respectar les àrees de privacitat de cadascú de nosaltres. I el més fort de tot, Toni, és que la setmana passada aquest vídeo sexual en concret protagonitzat per na Verònica va ser el més cercat a les pàgines de pornografia. Sí, és així. És que és molt fort. És molt fort, però la condició humana... És el que és. Sí, és així. Clar, en aquest cas, és evident que la intimitat ha mort. De fet, ja no se parla d'intimitat, sinó d'extimitat. Extimitat, no? Que és aquest desig de voler-ho mostrar tot, ja sigui fent una foto en el plat que estàs a punt de menjar-te, o en el grup, el concert on has anat, que estàs més pendent de la foto que no del concert, no? Sembla que hem de publicitar cada segon de les nostres vides i, clar, ja mos podem preparar perquè ara arriba l'estiu i això serà gros, no? Efectivament, serà gros perquè en l'època de la figurera, com tu deies, tothom vol retratar aquell plat de trampó que se menja o els peus a la platja sobre l'arena damunt una tovallola. Sí. Cada segon, cada instant, tot ha de quedar ben retratat i si no ho retrates és com si no haguessis anat. Però bé, en tanta de figurera, Toni, ens esperen unes vacances esgotadores perquè... Per una banda, les Balears, de manera molt trista, han de lamentar les víctimes del balcònic, però és que també hi ha unes altres víctimes de persones que se fan mal, fins i tot posen en perill les seves vides, intentant fer-se una selfie a llocs molt delicats. Sí, de fet, jo diria que la selfie vendria a ser sonanisme fotogràfic, no? Ja sabeu que Descartes va dir cogito ergo sum. Pens, per tant, existeix. Per tant, jo crec que ara hauríem d'adaptar aquesta cita en el nou temps. Podríem dir exhibio ergo sum, maximesc, per tant, existeix. No? M'agrada aquesta cita. Com era exhibio
Ergo sum. Ergo sum. Home, és que sembla que si no t'has exhibit, no no fas aquesta... No te mostres perquè no ets. Hem de fer ostentació del nostre ego. De fet, StermCat, el centre de terminologia de la llengua catalana, ja ha acceptat la paraula postureig i la defineix, atenció, com l'actitud de mostrar un comportament o uns gustos determinats generalment a les xarxes socials amb la intenció de fer-se veure. Mos han de fer notar. A mi m'agrada més la paraula figurera. Figurera, sí. No m'ho serviria igual. Més nostrada, m'agrada més. M'agrada més, és vera. La figurera estaria relacionada amb la mort de la intimitat. Ja sabeu que... bé, no sé si sabeu que a Espanya... Quan va morir la intimitat? Va quan morir fa 19 anys amb aquesta sintonia. Jo crec que després de cançons d'en Lluís Llach, aquesta és la sintonia que més has posat en el xapel. Perquè jo t'he de dir una cosa, jo vaig vibrar amb aquesta sintonia. De 9 anys, de 9 anys. Ja me diràs. I era per aquest temps, en el mes de juny va començar això. Jo estava davant l'ordinador, vull dir, l'ordinador... Davant la tele. Perquè ara estic davant l'ordinador. I estava enganxat, perquè jo me vaig creure les paraules de Mercedes Milà. Ella deia que el Gran Hermano era un experiment sociològic. I la pregunta era, que se plantejava aquest format, com actuem quan se mos sotmet a una vigilància constant i contínua sense poder llegir ni fer res? No, i al final se va demostrar que tothom actuava en normalitat, no? Vivien en normalitat el seu dia a dia. El que passa, Toni, és que aquest programa Gran Hermano, sobretot ara, és tot un muntatge, tot una figurera, i se cerquen persones oposades que puguin entrar en conflicte justament per donar audiència amb aquestes bregues i aquestes discussions. Sí, però el pitjor és que per vestir aquest programa d'una pàtina d'intel·lectualitat li van posar el nom de Gran Hermano, que al·ludia a la novel·la distòpica 1984 de l'escriptor britànic George Orwell. Aquesta novel·la era un al·legat contra els totalitarismes del segle XX i el germà gran d'Orwell feia referència a un dictador que ho controla a tot, i avui, a ser de la figurera, de les xarxes socials, tots, en certa manera, feim de germà gran via Facebook, Instagram, Twitter... Home, ara... Evidentment, ara, Toni, tothom ho sap, tot de tothom. Per ventura no dius asa ni bèstia en aquella persona, però saps per on tens, que quina formació té, on ha anat a escola, perquè, sí. Clar, tot això, les xarxes socials... No la saludes, però ho sap tot d'ella. Exacte. No, xafardatges per les seves xarxes, sí. I sol no el mires de cara quan el veus. Per tant, sí o no? No només som exhibicionistes, sinó que també som voyeurs, no? Perquè també volem saber què fa l'altre. L'any 2000, durant aquesta primera edició de Gran Hermano, aquest programa va ser un autèntic fenomen social, era sa vida en directe, ho volíem saber tot d'aquella ratomàquia, com la va batiar el crític de televisió Ferran Monegal, i sa primera edició de Gran Hermano és coneguda sobretot per aquesta gran intervenció profundament filosòfica d'un dels seus concursants, ja sabeu de qui estic parlant. ¿Quién me pone la pierna encima para que no levante cabeza? ¿Quién? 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 Boníssim. Què li deien en aquest cadell? Jorge. Berrocal, crec. Berrocal. No l'has tornat a sentir parlar d'aquest home? No. L'haurien de recuperar. Sí, però bé, és un friqui més i ja està. Però, fia, un altre. Aquestes... Era un bon perfil per aquest programa. Sí. Jo crec que el càsting estava molt ben fet. Perquè era una obra de teatre, en certa manera. Sí. No? Sí. Era un càsting extraordinari, perquè hi havia tant de colors, hi havia tantes possibilitats de tot, no? Sí. Aquell Gran Hermano televisiu anunciava un fenomen que avui, de 9 anys després, ja és universal, que és la fi de la privacitat. Ara impera la pornografia sentimental, jo diria, ho hem d'abocar tot a les xarxes socials i, fins i tot, quan anem a votar, hem de publicitar la papereta que hem triat, no? Hem arribat en aquest punt i fa dues setmanes, recordeu, ja vàrem parlar que internet s'ha convertit en el nostre espia, li entregam gratis totes les nostres dades i, clar, venent la nostra intimitat, ens sentim més vulnerables. Mm. I la intimitat, jo diria que també està relacionada amb el pudor, amb la vergonya, però avui, Margarida, la gent ja no té ni pudor ni vergonya. Ara, Toni, perdona, però tornes a capellanejar un poquet. Bé, és que el tema ho demana, no? Fer una mica de... Deixat de sermonejar la gent.
És que molt greu el que està passant amb Margalida, perquè avui... Molt greu el que ha passat amb la Verònica, però tampoc... Sí, de mare, no pensar que totes... Bona, és una conseqüència d'aquesta deriva, sí, perquè també. Avui ens hem convertit en consumidors d'intimitat, perquè avui, si encens la televisió, què te trobes? Amb molt de programa de realities, no? De telerealitat, on l'objectiu és veure què fa l'altre, no? I allò més curiós és que llavors els altres programes són programes que xerren d'aquests programes. No s'acaba mai. No s'acaba mai. És un cercle viciós. O ho fan o en parlen. Exacte. Avui aquests programes triomfen tant perquè són xafarders i perquè els concursants, que volen? Volen fama, volen ser vistos i volen que diguin com de bons són amb aquesta cançó. Aquesta és la cançó preferida dels youtubers, diria jo, no? I també té uns anys, aquesta cançó. També, això és pre-YouTube, per tant... Sí, era premonitori, aquesta cançó. Jo que pensava que mos posaries aquella cançó d'una Conchita Velasco, Mamá, quiero ser artista. Ai, és vera. També aniria bé, aquesta. Aquella té més classe, té més glamour. Sí. La pregunta és, quin és l'objectiu d'exhibir-nos contínuament a les xarxes socials i mostrar una vida irreal? Jo diria que és provocar enveja, no? Per tant, ens hem convertit també en animals molt cruels. És que realment en el ciberespai, no? La gent té com aquesta necessitat contínua de provocar enveja als altres, de fer creure que tot està bé i de fer les dents llargues en els que te miren. Sí, de fet, en el ciberespai no aturem d'aprentar, d'actuar. Els millennials, sobretot ells, han creat un nou tipus d'intimitat. Ells, perquè aquí no n'hi ha cap que ho sigui. Haurem de cridar a Cati. És la neointimitat o postintimitat. Ara ja no tenim... Ara ja tenim dos jos. El jo real i el jo virtual, que és un producte. Curiós. Està molt bé, això, d'aquest concepte. Ja no parlant d'intimitat. Ara ja tenim neointimitat i post. Tot és post. Intimitat. Ja? Tot és post. Tot és post. A la nostra vida, necessitant cortines, necessitant tenir secrets, no, Margalida? No ho podem exhibir tot. És a la intimitat on som realment autèntics, on no tenim mediadors, i és on mos mostram els nostres defectes i les nostres virtuts. I també podem dir que la intimitat és allà on mos despoam emocionalment. Però, clar, ara ho ensenyem tot, no? I si ho ensenyem tot, la nostra vida perd encant i és necessari tenir, Toni Mateu, una mica de misteri a les nostres vides. Efectivament, però també parlant d'aquests millennials que ho mostren tot, i la pregunta seria si realment ho mostren tot o només mostren allò que volen mostrar, allò que volen que les persones sàpiguen d'ells. Per aventura tens raó, per aventura ells tenen més clar aquesta diferència entre àmbit públic i privat, juguen amb aquests dos àmbits, i, però, clar, aquesta doble vida és bastant esquizofrènica i esgotadora, perquè sempre... Ara matar això, estar pendent... Clar, sempre has d'actuar, no? Això no pots anar enlloc que no facis una foto. No. I després un altre tema. Aquesta exposició pública està carregada de narcisisme i de vanitat. De fet, Toni Mateu, me tornaré a posar de capellà. Mem. Vivim a la societat de la vanitat, no? La gent té un alt concepte d'ella mateixa i a vegades basta gratar una mica per veure que en realitat hi ha buidor. Hi ha vanitat. No hi ha res. Què deia l'Eclesiastes, Margalida? Ui, no entenc. Vanitas de vanitatum et omnia vanitas. Vanitat de vanitat i tot és vanitat. Direm amén, Toni Gené, com els capellans o com els escolans, amén. Però bé, allò cert és que la humanitat sempre ha estat la mateixa. I basta llegir, per exemple, Toni Gené, la Bíblia i els clàssics greco-llatins sobre aquesta qüestió. Ara, Toni Mateu, te faré una pregunta. Saps per què la intimitat ha mort? Ho saps? Jo, perquè no. La intimitat ha mort. Sí. No, ha mort. Ha mort. Tu no estàs convençut que ha mort. A veure, ha mort. Venga. Perquè la gent és incapaç de suportar la seva solitud, el seu silenci existencial. Ja ho va dir en el segle XVII el filòsof francès Pascal. Deia, tota desgràcia dels homes ve d'una sola cosa, que és no saber estar-se en repòs en una cambra. Paraula de Pascal, vos alabant, senyor, però, Toni, amen. També hi ha una cosa que diuen qui no sap què ha de fer pentina el moix, que és el mateix. Sí, però... S'avorriment és un mal d'aquesta humanitat. Sí, no? És important. La gent no sap estar en sermant plegades i ara tothom vol tenir un mòbil per penjar fotos i like, i vinga. I vinga, fotos, like, i vivim d'això. Després, els clàssics. Anem a l'oracle de Delfos. Trobam... Moment grec. Sí. Vinga. Agnosis Euton. Perdona? Agnosis Euton. Coneix-te tu mateix. Agnosis Seiton. Sí. Seiton? No.
A veure, la intimitat és on mos podem conèixer a nosaltres mateixos. En el segle V, després de Crist, Sant Agustí d'Hipona, un dels grans pares de l'Iglesi, també mos llançava un advertiment. Ell deia, no vagis enfora, torna a tu mateix, en l'home interior habita la veritat. Paraula de Sant Agustí. Amén! Vota bona raïs, però avui el problema és que no volem conèixer la nostra veritat, no mos volem conèixer a nosaltres mateixos, volem fugir de nosaltres mateixos, perquè si mos coneixem massa, què passa? Que mos fem por. Mos fem por. I clar, conviure en nosaltres mateixos, en el nostre ego, això és insuportable. És insuportable, però és que som insuportables, les persones. N'hi ha que no suporten sofrir el mateix. És així. I què fa la gent? Per tant, publicita aquesta vida fantàstica, entre cometes, a les xarxes socials, i en realitat, darrere aquest exhibicionisme, jo diria que per aventura hi ha un problema d'autoestima. Ja, però és que sempre és tan crític, quina radiografia tan demolidora fas de la societat actual, o de l'actual societat, d'aquesta figurera. Sí. No, és que, sense pietat. Sí, però és que avui no mostrar la nostra intimitat és un acte d'heroïcitat. Mm. Ah, no? Mm. Clar, el problema és que si ho fotografiem tot, mos acabarem convertint en yonquis de sa imatge. Clar, hem banalitzat ses imatges perquè quan érem petits, quan feien fotos? Fer fotos era un ritual, no feies fotos cada dos per tres. Et recomano que recuperis, si no ens vas escoltar ahir, l'espai d'en Carlos Garrido, de l'escriptor i periodista, sí, que ens va parlar de l'eternitat i la fotografia. Va fer una sèrie de reflexions i comentaris que et recomano que escoltis. I ho faré, perquè, clar, en les fotografies cercam l'eternitat, no? La immortalitat. O això era el que fèiem abans, sí, no? Sí. Que tenien aquell valor. I ara em bafen tantes fotos, em bafen. De fet, no mos bastaria ni 7 vides per veure totes les fotos que han fet en un any, per aventura. Ah, no? I abans feies àlbum de fotos, Clar, la gent sabia com s'havia de comportar davant d'una foto. Sí. Antigament la gent posava per les fotos, sí, i ara la gràcia és que pareixi que no poses per la foto. Sí. Mira si ha canviat el món. Clar, amb tantes fotos han perdut la capacitat de somiar, la relació amb personals ja han perdut la màgia d'abans. I no sé si avui una cançó plena de màgia com aquesta seria possible. Quina cançó, mem? No soy más que tú, tu fantasía. Tantas veces soñaste que se hizo realidad. Pero lo que tú no sabías es que los sueños no se pueden. Cançó, recordem, de... De Cristina Rosenvinge, sí, que, per cert, tothom té un passat, perquè escoltes aquesta cançó i dius, Déu-n'hi-do, com va començar aquesta nina, eh? Sí. Perquè no té res a veure amb el que fa ara. Ha fet una evolució més o manco, bona. En positiu, no? En positiu. Bastant, no? Ha crescut bé, podríem dir. Sí, sí. Més íntima, té un estil més íntim. Sí, però... sí, però arriba més, perquè sí. Això no saps que escoltes. Bueno, és una opinió. Home, una cosa generacional, direm. Sí. Bé, si voleu fer podcast del Sapereude d'aquesta temporada i de les dues anteriors, recordeu, heu de visitar el web de Toni Gené, antonigené.com. Ho hem dit bé? Per què me poses aquesta cara? Sí, perquè avui me poden fer una selfie, així ho penjaré. Ah, cara de pillastre. Has de fer tu, sense donar permís, Toni. Ara mos la farem. Ara que venen les notícies de les 4, mos la feim. Vinga. Parlant d'intimitat, no? La penjaràs, o què? Sí, clar. Ja. Poca broma, però amb el tema, la notícia que et detonava aquestes, sí, reflexions, clar, que agraïm, com sempre. Gràcies, Toni Gené. Cuida't molt, bon cap de setmana. Molt bé.